I la Fiscalia de Flandes Occidental, a Bèlgica, ja ha rebut l'euroordre d'entrega del raper Valtònyc. De moment és l'única informació que se'n té. La portaveu de la Fiscalia confirma que s'ha rebut la sol·licitud de detenció, però no ha confirmat si el raper mallorquí es troba en territori belga. Aquest és el primer pas del procediment que obliga Josep Miquel Arenas a complir la seva condemna d'entrar a la presó. La justícia belga haurà de decidir si accepta la petició espanyola i es tradueix el raper.